En este vídeo anem a explicar què és, com es fa i com s'interpreta una espirometria simple. Etimològicament, la paraula prové del llatí espirare, bufar, i del grec metria, medir. Per tant, és una prova que mesura el volum d'aire que el subjecte està mobilitzant en cada inspiració i expiració. El procediment no és invasiu i permet diagnosticar malalties respiratòries, així com avaluar l'eficàcia d'un tractament. En l'eix d'abscisses o eix X tenim el temps en segon i en l'eix de les ordenades o eix Y representem el volum d'aire en els pulmons mesurat en litres. Comencem demanant al pacient que inspire i expire amb normalitat i apareixerà enregistrat el volum d'aire que entra i ix dels pulmons. A continuació, li demanem que faça una inspiració profunda i després que expulse tot l'aire intentant buidar els pulmons. Després, pot seguir respirant amb normalitat. El volum d'aire que mobilitza en cada cicle de ventilació tranquil·la és el volum de ventilació corrent o volum tidal, que sol ser de 0,5 litres. El volum d'aire màxim que pot inspirar és el volum de reserva inspiratòria, que sol estar al voltant de 3 litres. I el volum d'aire que expulsa després d'una inspiració profunda és el volum de reserva expiratòria, que és aproximadament d'un litre. Aquests valors s'apliquen al subjecte estàndard en fisiologia. Si sumem el volum de reserva inspiratòria més el volum corrent, tindrem la capacitat inspiratòria. Si sumem els tres volums, tindrem la capacitat vital. Hi ha un volum d'aire que queda sempre dins dels pulmons després d'una expiració forçada, degut a que els pulmons no estan col·lapsats. Es tracta del volum residual i no es pot mesurar per espirometria. Solen ser 1,2 litres. La capacitat pulmonar total seria la suma de la capacitat vital més el volum residual. La capacitat vital sol estar en 4,5 litres, depenent de les característiques del pacient. Afecta l'edat, el pes, la talla, el sexe, l'ètnia o si és fumador. En base a aquestes característiques, el programa informàtic calcula la capacitat vital per a aquest pacient en concret, és a dir, la seva capacitat vital ideal. Si el resultat de l'espirometria indica una capacitat vital igual o superior al 80% de la capacitat vital ideal, el resultat és fisiològic. Ara anem a veure-ho amb un exemple real. Bon dia! El primer que fem és anotar les dades del pacient. Ara jo et vaig a explicar la prova. Se li explica al pacient de què consisteix la prova i se li indiquen unes instruccions. Deu estar assegut amb el tronc recte. No deu portar cinturó o sostenidor ajustat. No deu haver pres medicació que afecti a la mecànica ventilatòria en les 6 hores anteriors a la prova. No deu haver fumat ni pres begudes amb cafeïna o similar en les hores prèvies. I se li advertís que va a rebre ordres de manera enèrgica. Es col·loca una pinça al nas per a evitar l'entrada o eixida d'aire per aquesta via. Es col·loca el broquet en l'espiròmetre i, a continuació, la pacient ha de ficar-se-la a la boca de tal manera que no isca aire per la comissura dels llavis. Inspira i expira amb normalitat. Molt bé. Ahí tenim el volum tidal o corrent. Ara, en el següent cicle, vas a agafar tot l'aire que pugues. Vinga. Agafa aire. Més. Val? I ara solta. Buida els pulmons. Molt bé. En finalitzar la prova, el programa ens ofereix els resultats.
La capacitat vital ideal per a aquesta pacient, calculada segons els paràmetres introduïts al programa, és de 3,76 litres. Ella ha aconseguit mobilitzar en la prova real 3,58 litres, el que suposa un 95% del valor ideal. Per tant, el resultat és fisiològic.